els problemes solen ser sempre els mateixos, però no la manera que un els veu, i per tant com un els pot resoldre. I realment penso que en aquests moments on d'alguna manera estem en un canvi de paradigma o d'un canvi de funcionament o de valors, doncs el fet de tenir aquestes eines que ell ens podrà avui presentar i que podrem viure tots amb nosaltres mateixos ens pot ajudar verdaderament a fer aquest canvi tan necessari en aquests moments. Per tant, passo la paraula a Maria Àngels Ferreny i que ella ens donarà les pautes de com i de quina manera hem de poder aprofitar avui aquest taller al màxim possible. Moltes gràcies. Maria Àngels. La gent es queixa de que està cansada. No tinc energia, estic deprimit, estic esgotat, em fa mal tal, em fa mal qual. És una manca d'oxigenació. El cervell és l'òrgan que més oxigen consumeix, 3 vegades més que qualsevol altre òrgan del nostre cos. Les malalties comencen aquí. Una persona positiva té més números de tenir una qualitat de vida millor que no pas una persona negativa o que sempre està visquent sota l'energia de la por. I un altre tema molt important és el ritme. El ritme de la respiració va totalment lligat en el nostre ritme cardíac. Taqueu els ulls si voleu. Cames. Després anirem pel cos. Ja veureu la relació tan important que hi ha entre cos i respiració. I penseu alguna cosa que us preocupi. No sé, la hipoteca, la feina, un negoci que no surt, un amic amb el que he enfadat, amb el que m'he enfadat, el que vulgueu. I quan ho tingueu, hi ha per aquí un parell que ja saben de què va la cosa, quan ho tingueu ben clar, us demano que us tapeu el nas, i quan ja no pugueu respirar més, em dieu què és més important. Si el problema o seguir vius. ¿Qué quieres? ¿Susto o muerte? Oi que preferiu seguir vius? Seguir vius vol dir que tenim la solució. I si no em creieu, aneu al cementiri a veure si trobeu problemes. Allà no hi ha cap ni un de problema. La vida no són problemes, però sí és una evolució. I sempre que hi ha una evolució, evidentment passen coses. Potser hi haurà gent que li serà més fàcil veure aquí. I averigueu quin és el vostre ritme. 1, 2, 3, 4, o 1, 2, 3, 4. Averigueu quin és el ritme del vostre cor. Molt suau. No apreteu, Si apreteu, com que és molt suau, no el podreu sentir, que és vivencial el que jo pretenc transmetre-us, no és mental. Lo mental, sortireu d'aquí i us n'oblidareu. Lo vivencial és el que us emportareu. Sabeu com aprenem a caminar? Caient. Els nens, pum, i s'aixequen. I tornen a caure i se tornen a aixecar. Fins que arriba un bon dia que evidentment ja no cauen. La frase aquella, em podeu posar? Sí. La frase aquella. L'èxit és anar de fracàs en fracàs sense defallir. És molt important per poder mantenir això una bona inhalació i una bona exhalació, una bona pràctica respiratòria i una bona pràctica corporal.